Aquesta exposició és un dual show, un dual solo show, segons es vulgui. És un encontre entre el Jeremy Deller, un famosíssim artista britànic, i jo mateix, Carles Congost, que, tot i tenir trajectòries totalment separades, ni ens coneixíem personalment, sí que tenim una sèrie d'interessos o de comuns que compartim, o de maneres de fer, o de temàtiques que ens agrada treballar constantment, sobre les que investiguem. Això, doncs, el comissari Tolo Canyelles, que és el comissari d'aquesta exposició, ho va tenir molt clar i va lluitar perquè es produís aquest encontre. I aquest és el resultat. A partir d'ara us explicaré una mica les obres que presento en aquesta exposició. Per començar, us parlaré del vídeo Abans de la casa, un biopic inestable a través del Sonido Sabadell, té un títol molt llarg. És una peça de l'any 2015, s'ha mostrat moltes vegades, diverses vegades, en diferents ocasions, en diferents centres. Aquí, en canvi, el que he intentat és donar-li una presència renovada. O sigui, no es presenta justament dins de la pantalla de plasma en un màstil o penjat a la paret, com solen presentar-se aquest tipus de treballs, sinó que he inventat o he creat un display per poder-lo veure, que l'acompanya. No? Llavors, d'alguna manera, el que faig és que prengui una dimensió més escultòrica, té una presència nova dins l'espai. Aquest display està creat a partir d'un disseny que inclou referències visuals de l'època a la que fa referència el vídeo, i concretament a personatges i referents de la televisió, de la televisió i de la cultura pop d'aquell moment. Hi ha una referència molt clara a l'obra, a l'òpera televisiva de Robert Ashley, A Perfect Lives, com també surt un homenatge al personatge Cyber, al Max Hydrum, que va tenir lloc també, va tenir presència a la televisió catalana, TV3, quan a la meva infància, adolescència. Llavors, tot això d'alguna manera ajuda a contextualitzar el que es presenta del que s'està parlant en el vídeo. I el vídeo bàsicament el que fa és parlar d'un fenomen musical, que és el Sonido Sabadell, d'una època molt concreta, que és els anys mitjans de la dècada dels 80 a Catalunya. Com a fenomen musical li podem donar més o menys crèdit, ens pot interessar més o menys. No era la meva intenció fer-ne apologia o fer-ne un homenatge, no era aquest el cas, sinó que era utilitzar-ho de transmissor per parlar d'una societat que jo veig, d'una societat concreta, d'unes aspiracions com a societat, d'una economia i d'unes raons polítiques que van determinar que un grup de joves es prengués la música com purament com un negoci, com una indústria, és com un homenatge a la idea d'indústria, de pertànyer a una indústria. No és una cosa que tingui una vocació alternativa o underground, o etc. No és aquesta la seva vocació. Llavors, això a mi m'importa poc, pot caure molt simpàtic com a moviment musical, li tinc un cert respecte, reconec les seves mancances, però no es tracta de fer una crítica musical en aquest cas, sinó, com ja deia, fer un panorama d'una societat i d'unes aspiracions que jo crec que, a més, tenen una rèplica en el dia d'avui. Ens podem sentir reconeguts en moltes d'aquestes actituds. So the film is called Everybody in the Place, an incomplete history of Britain, 1984 to 1992, and it's an attempt to
tell a story about British society and politics through the lens of popular culture, really, but dance music, and how dance music changed Britain. And it's a film that's, the format of the film is me in a school talking to a group of teenagers about Britain in the 1980s. And it's really about their reactions to Britain at that time. L'altra peça que, videogràfica que comparteix el mateix mètode, o sigui, té també un display que també ocupa un espai escultòric, un escenogràfic dins l'exposició, és Supercampeón. Aquesta és una peça molt primerenca de la meva feina, és de l'any 2000. En aquesta peça faig un homenatge, en aquest cas sí, a la televisió infantil, al programa Barrio Sesame Street, on en ocasions apareixia una persona popular del món de l'espectacle, del cinema, de la música, i era entrevistat per un ninot. I en aquest cas el ninot entrevista el Genís Segarra en aquella època, en l'any 2000, acabava de crear el segell Austrohúngaro, totalment molt actiu a dia d'avui i molt interessant, amb una trajectòria que ha anat molt coherent, jo primer diria això, i que molt sòlida, perquè s'ha mantingut fins ara i d'una manera molt interessant. Llavors hi ha aquest personatge, el Genís Segarra, i en aquell moment formava part del duet Astrut, que va ser molt rellevant dins de la música indie, la música independent, pop independent nacional d'aquell moment. És un personatge que d'alguna manera transgredeix les formes de presentar-se a si mateix, transgredeix les idees preconcebudes sobre el que hauria de ser un artista de pop seriós. En aquell moment era així, i en l'entrevista és el que demostra, no? Mentre que el ninot intenta presentar-lo o encaixar-lo dins una sèrie d'estereotips del que se suposa que és la joventut o la presència de la joventut en la música, ell insisteix en anar per lliure i en reivindicar aquesta autonomia, aquesta llibertat. La següent peça que presento es diu Noi de província, noi de poble, i fa referència a la cançó Small Town Boy de Bronski Beat del 1984, on el seu vocalista, el vocalista d'aquest grup, Jimmy Somerville, interpretava ell mateix en el videoclip d'aquesta cançó un personatge LGTB que es veia perseguit i amenaçat en un context de poble i per la seva condició. I en el vídeo també el personatge no aconsegueix tenir el suport o la protecció familiar, amb la qual cosa decideix agafar un tren, anar a una ciutat, a Londres en aquest cas, i muntar un grup de música amb gent que és més afí a ell. En aquest cas és la història mil vegades repetida, on ens podem reconèixer amb molts nois de província, com jo mateix ho he sigut en una època, i el que he volgut és crear una mena de tòtem per ser admirat, per reflexionar sobre aquest fet, sobre el fet del bullying, sobre el fet de la incomprensió, de l'odi, etcètera. Llavors és una escultura de fusta que en realitat és practicable perquè és un instrument musical alhora i parteix del bust del Jimmy Somerville
I aquest instrument té un màstil i unes cordes, o sigui, vindria a ser una arpa, una mena d'arpa, que està afinada i està concebuda per poder interpretar els acords de la cançó de la que parteix, no? Llavors, aquesta és una de les peces també inèdites que es presenten en aquesta exposició. En aquest cas sí que és totalment inèdita i és la primera vegada. Yeah, well, behind us we have a diagram called The History of the World, which is in a way it's the script for the film, but is in the exhibition, and it's a way of describing the relationship between music and, again, in society and politics, and the relationship between brass band music, which is a sort of industrial form of music making, and the post-industrial form of music making that is house music or acid house, and how they actually have a lot in common. So in a sense, it's a way of telling the story of Britain through through music. That's the story of 20th century Britain through music, from going from an industrial to a post-industrial society, and the connections between music and the political importance of music, and the way that music pushes society or changes society and its relationship to politics. Recupero una antiga obra també de l'any 98, que és una fotonovel·la. És una fotonovel·la que es va crear per una revista que existia en els anys 90, que és l'època que jo just acabava els meus estudis de Belles Arts i començava a donar-me a conèixer i a exposar. I és una història que imita les fotonovel·les juvenils que apareixien en una revista concreta, que era la revista Brava, una revista alemana, que va arribar després a tenir una versió també en espanyol, però els meus records d'aquesta revista són en alemany, per això la fotonovel·la és en alemany també, no? I jo tenia accés a aquesta revista doncs, en els estius, quan estiuejava amb la meva família a la costa, doncs que alguns quioscos la tenien pels turistes, òbviament. I jo doncs, m'agradava molt comprar-me-la, tot i que no hi entenia res del que deia, però bueno, m'agradaven les imatges, m'agradaven els grups als que feia referència, que moltes vegades eren grups doncs, que no tenien molt de predicament aquí a Espanya, però era una manera també doncs, com d'ampliar una mica el repertori. No? I jo el que faig en aquesta fotonovel·la és, en aquesta surto jo mateix, representant a un jove doncs, que és un jove aficionat a la música, una mena un fanàtic una mica, i estic acompanyat d'uns amics i fem ironia sobre la perfecció, en aquest cas és una mica metafòric, la perfecció de la pell dels nostres artistes, per tant els mirem amb una lupa, els inspeccionem amb lupa i els critiquem doncs, perquè no els trobem prou perfectes. No? Llavors, finalment, això acaba bé perquè surt un personatge, la Jessie, que fa com de consciència i ens diu que això no pot ser, que els artistes són com tots nosaltres, que no cal mirar-nos en lupa i hem de mirar altres coses, en tot cas. En fi, és una història doncs, molt lleugera, però que bueno, sí que té a veure una mica amb la percepció que tenim de la música, dels artistes i de les figures públiques, de la imatge en general. L'altra peça és Hits, que és una col·lecció de caixes de metacrilat on hi ha portades originals de la revista Smash Hits, una revista anglesa molt prestigiosa, molt rellevant dins la història del pop i des de finals dels anys 70 fins als 90, ben bé, i que va viure la transició del punk i del post-punk cap a una versió molt més lleugera del pop
que tot i que assumia algunes característiques d'aquests moviments, diguéssim, canviava totalment la ideologia o la intencionalitat, no? Mentre hi havia una actitud contestatària en el punk i tal, en el new pop hi ha una recreació i una reafirmació com a producte, com a artista artificial, que enganxa molt bé, doncs, amb les teories neoliberals de la Thatcher, del Reagan, i com bé parlo d'aquest tema també, perquè són de la mateixa època, del Sonido Sabadell a Catalunya amb el senyor Pujol. Aquestes capses fan una funció com de relíquia, perquè hi he anat incorporant petits elements escultòrics que poden semblar que tenen un significat o algun tipus de valor, no? I ve a ser això, doncs, la importància que pot arribar a tenir personalment una cançó, un artista, una època, una estètica per cadascú de nosaltres i les petites connotacions que li anem posant, que són molt personals. Fa referència a aquesta fascinació per aquest univers. It's not an exhibition about music. Maybe it's an exhibition about the meaning of music and its importance in society and what people take from music and how it changes the world around it and what people take personally, but also what people take as groups from music. So it's maybe music as a starting point or music as a way of looking at the world. That's how you interpret the world, is through music and the culture of music. Finalment hi ha una fotografia que ve a ser una imatge bastant abstracta, totalment abstracta, difícil de reconèixer, no? I no és més que una peça de memorabilia, és un posavasos, però és a l'envers, amb el qual no veiem ni tan sols de quina marca o quina discoteca i tal. És un posavasos de la discoteca Concord de Sabadell, que és el lloc on es va promoure o va tenir, es va impulsar justament en relació al treball abans de la casa, el Sonido Sabadell. Llavors, bueno, si hagués girat el posavasos, potser hagués donat més pistes. D'aquesta manera, hi ha aquesta cosa del fetichisme, doncs per un fet concret o per un moment, intentes captar allò, però alhora també m'interessava que fos una imatge totalment abstracta i gairebé decorativa, no? I misteriosa, en aquest cas. A New Dawn, I actually made it during lockdown. It was meant to be shown in an exhibition when lockdown was lifted, and the exhibition happened and then lockdown went down again. But anyway, it was meant to be a positive work of a solstice at Stonehenge, but instead of the sun, it's a smiley face. So it's in a way connecting an ancient image of Stonehenge with a very contemporary image of the smiley face. But the smiley face is a sun. But also there's a lot of connections at Stonehenge, as countercultural connections at Stonehenge, and a lot of connections at Stonehenge around rave music and popular culture. So it seemed to make sense to put these two things together. Deep archaeology, Neolithic archaeology, and the contemporary hedonistic world of enjoyment of music. Una altra de les obres que presento és, es diu Caixa de Ritmes, i és una mena de plafó escultòric que recrea el Roland 808, un model molt concret de caixa de ritmes que a finals de la dècada dels 80 una manipulació concreta d'aquesta màquina va originar el que es coneix com a Acid House. L'Acid House era una manipulació concreta, gairebé anòmala, d'aquesta caixa de ritmes.
Vaig fer aquesta peça pensant molt en el que planteja el Jeremy en la seva pel·lícula, en el seu vídeo. Fantàstica peça de l'exposició. I una miqueta per intentar crear un enllaç entre una entrada entre la seva obra, la meva estètica, una mica, saps? I també apareix una menció d'aquest Roland en el diagrama famós del Jeremy, que tenim el gust de tenir aquí també representat. Llavors, bueno, era com escenificar, posar en directe o representar físicament aquest objecte, que no deixa de ser també un referent i un concepte en si mateix. I Love Melancholy is like a new dawn, is this positive, bright sunrise and the solstice, whereas I Love Melancholy is less so. It's that enjoyment you get from being sad, maybe, and it's a black on black wall painting, and it's meant to be like a bumper sticker you see, like I love skateboarding or windsurfing or whatever, all these stupid things that people do, and that I just thought it'd be good to have something that was like really sad, kind of a sad enjoyment of sadness. And so during the exhibition, we'll be literally paying people to sit on the sofa and read as a performance. But also the public can use it. When the performance is not happening, I think the public can use it as a way of showing that they do also like that. So it's meant to be a sort of enjoyment of being by yourself and with yourself, which is what artists do a lot of the time anyway.